El lligabosc frondós, revifat per les pluges de l'estiu, dos animals de mena diferent ara hi concorren, perquè és hora de rapinya. Primer, com qui fa un mos, de xuclar així el suc de la flor se'n diu libà, una abella espadatxí inclement que just abans ha desdanyat pàmpols de vinya. El seu destí és bronzir tota hora absorta mentre va saquejant el calç amb zel. La flor, un got buit de nèctar, no és pas morta, de la natura cobejat objecte, i ara li escau el nom de xuclamel, premonitori del que fa l'insecte. L'altre animal sóc jo, que en passar-hi a la vora n'ha aspirat fondament l'aroma com qui s'endú una flor.